Bé, moltes gràcies, Fidel. Anem a la nostra sisena candidata. La Marta Prieto va néixer a Llagostera, just fa ara 35 anys, i és per sobretot una persona vinculada al món de la cultura. Des de la seva trajectòria professional ha treballat d'actriu, de ballarina, de directora de teatre, de dissenyadora, de tècnica d'il·luminació i tècnica de so, per tant, com podeu veure, una persona bastant polifacètica. Actualment, però, dedica totes les seves hores més productives a l'arqueologia i a l'elaboració de la seva tesi doctoral. I les no tan productives, les més festives podríem dir, les dedica al col·lectiu del Butlletí, on és l'encarregada de la maquetació de la revista. Per ella, la cultura i l'educació són imprescindibles en una societat avançada. Endavant, Marta. Bon dia. Merci per la vostra assistència. Bé, aquesta no és la meva primera vegada amb la CUP Alternativa. Alguns de vosaltres ja ho sabreu, però en les anteriors eleccions municipals jo vaig ocupar el número 4 d'aquella magnífica candidatura que va aconseguir entrar amb força i sacsejar un panorama polític local que, al meu entendre, havia caigut una mica en certa inèrcia. Aquest cop hi torno, honorada que encara m'hi vulguin, per una banda, i per l'altra molt ben acompanyada del que són uns grans companys, uns que ja m'acompanyaven, o més aviat jo els acompanyava a ells en l'últim mandat. Aquí vull aprofitar ara per agrair la feina feta i sobretot la bona predisposició per continuar amb aquest projecte que ja vam encetar fa 4 anys, i també per les noves incorporacions que segur portaran una energia renovada i noves idees a aquesta candidatura de la CUP Alternativa per les eleccions del 2023. A mi m'ha tocat parlar-vos de cultura un altre cop. I la cultura llagostera, com la majoria de les altres àrees que depenen una mica de l'Ajuntament, s'ha vist efectivament alterada per la pandèmia de la Covid-19, evidentment, especialment pel que fa als anys 2020 i 2021. No només per la programació i l'organització d'activitats culturals, sinó també i especialment, vull posar de manifest, per l'associacionisme. La impossibilitat de trobar-nos, de poder xerrar, d'intercanviar opinions, idees al llarg de tant de temps han fet que la majoria de les entitats hagin viscut aquesta situació com ho diria, com una última escopetada, com ja l'última cosa que feia falta per facilitar una mica la seva desaparició. Són molt importants aquestes associacions i és important que es treballin a nivell local, principalment no només per la seva capacitat de cohesió, sinó també sobretot per la seva capacitat de generar, de proposar coses que al final acaben revertint en tota la ciutadania. Per tant, és important que se sentin acompanyades, que se sentin recolzades i trobin en l'administració un aliat, més que no pas un pal a les rodes. Per tant, una de les prioritats ha de ser tractar aquest fet cultural com un servei públic que protegeixi, que reivindiqui el patrimoni i que ens aproximi d'alguna manera a les millors creacions fetes des d'aquí, des del territori. Per això també creiem necessari que s'ha de defensar el que sí s'ha pogut fer al llarg d'aquest mandat, que per altra banda encara no ha acabat, evidentment. S'ha de reivindicar la Relat, s'ha de reivindicar la Rimet, la programació teatral, musical, de cinema, també la publicació de llibres i les exposicions d'autors locals. Aquestes només són algunes de les mostres d'aquesta manera de fer i especialment de pensar. Per tant, tancant ja una mica aquest discurs, si se'm pregunta que per què torno a ser aquí, per què torno a donar suport a aquesta candidatura, és bàsicament perquè faig meves una mica aquestes propostes de CUP Alternativa en defensa d'una cultura d'accés universal, d'una cultura propera a la ciutadania, d'una cultura combativa, per què no, contra les injustícies socials, d'una cultura rica i variada, d'una cultura, en definitiva, i com ja també
havia dit anteriorment, de tots i per tots, perquè, amics, només la cultura ens farà lliures. Gràcies.